Això va anar-hi, era un home que tenia tenda, tenia tenda de verdures. I va anar i li va dir, i se va anar un home a comprar i va dir, dona'm 2 quinzets d'espinacs, però no te'ls tinc que pagar. Doncs l'home li va donar els 2 quinzets d'espinacs i no li pagava. Passaven dies i no cobrava els espinacs. Com que va anar-hi un dia, diu, m'has de pagar els espinacs, paga'm els espinacs. I ell diu, que fart estic per 2 quinzets. Quin d'això? I va i diu, doncs mira, això està fet. Ara faré com a que m'ha mort. Jo m'ha mort, em posen dins de l'ataúd. S'ha mort, jo ja no pague ningú quinzet a ningú. Entonces va anar, va fer com si m'era mort, el posen dins de la caixa. Ai, mira, Pere s'ha mort. Mare de Déu, que s'ha mort Pere. I l'altre feia així, s'ha mort Pere, però a mi em deu 2 quinzets d'espinacs. Bueno, allà tens que van anar a fer l'enterro i tots a l'enterro. I ell darrere, i pegant-li damunt a la caixa, paga'm els 2 quinzets d'espinacs, paga'm els 2 quinzets d'espinacs. I, claro, al final diu, però bueno, les dones dient, com és possible que estiga demanant això a un home que ja està mort? Com li ho té que pagar? I ell, a la vania, van a plegar al cementeri, el deixen allí, que encara no feia el temps per enterrar-lo, se'l deixen allí, i en això però ell no se'n va anar. Ell allí, paga'm els 2 quinzets d'espinacs. I ell allí dins, i ell el que volia que s'anara per eixir. Diu, però si no els demà venen així i a mi m'enterren. Bueno, va anar i diu, doncs no me'n tinc que anar. Va i s'amaga ell. I aquell diu, em pensa que ja no n'hi ha ningú. I al que tira a eixir, sent el ruïdo de la porta. I eren uns lladres que entraven, que havien robat per tots els pobles i se n'entren allí. I allí s'ho contaven. Clar, allí no n'hi havia ningú, doncs allí no es volia ningú. Però, clar, ell estava dins la caixa i l'altre amagat i va i li diu, mira, uno pa tu, uno pa mi, uno pa tu i uno pa mi. I saben comptant-se-ho tot. I de dins de la caixa uno, però ni uno ni l'altre sabien res, i l'altre amagat ja es comencen, que sisquen tots els morts, i l'altre feia, tots a la una. Ai, mare de Déu, senyor, això què és? Com que va anar i altra volta el mateix, que isquen tots els que s'han mort, tots els morts, i l'altre, tots a la una. Bueno, la bona qüestió és que, clar, els lladres, al sentir tot això, van agarrar, es van partir i van apretar a fugir. Mentira, se'n van anar, xiques, vos ha contat una mentira. Se'n van anar sense partir-se. Entonces, aquell d'on estava amagat, de l'ataúd, l'altre. Es partixen ells i només fa acabar de partir, diu, mira, ixe pa tu, ixe pa mi, tot pa tu, tot arreglat. Diu, però paga'm els 2 quinzets d'espinacs. I va anar i li va tindre que pagar els 2 quinzets d'espinacs perquè ja no volia... Clar, entonces ja tenia dinerets, podia comprar i podia fer de tot. I li va pagar els 2 quinzets d'espinacs. I com ter comptat ja s'ha acabat.